El 24 d'abril, el poble armeni commemora l'episodi més dolorós de la seva història que ha marcat fortament la seva identitat, el genocidi, del que justament ara es compleixen 100 anys la memòria d'aquests fets. És una de les qüestions que Xavier Moret tracta en el seu últim llibre a partir del viatge per aquest país. Xavier, el 24 d'abril de 1915 és conegut com el diumenge sagnant. Va ser el dia que les autoritats otomanes van ordenar la detenció de 250 intel·lectuals armenis. Com has viscut tu el record d'aquests fells in situ en el teu viatge pel país. Bé, és un fet dolorós que ha marcat el poble armeni, evidentment. Jo volia fer un llibre sobre Armeni i no pensava donar tanta importància al genocidi, però després de recórrer el país em vaig adonar que havia marcat a pràcticament tots els habitants i llavors eh, vaig assistir a la manifestació del dia del genocidi. Un milió de persones amb flors a la mà davant del monument és molt impressionant i a partir d'aquí vaig voler donar-li més importància i voler parlar fins i tot amb supervivents del genocidi. El teu llibre no és casual que es tituli La memòria de l'Ararat. Es diu que en aquesta muntanya va quedar varada ni més ni menys que l'arca de Noé. Fins a quin punt aquest és el gran símbol d'Armènia i per què? L'Ararat és el símbol absolut d'Armènia, el trobes a totes les cases, la gent plora quan el veu per primera vegada arribant a l'aeroport, es veu molt des d'Armènia, però està en territori turc, hi ha la frontera de per mig que està tancada i això pels armenis és molt dolorós perquè antigament estava dintre el territori d'Armènia i llavors per ells és molt important perquè simbolitza l'eternitat de la seva terra, que abans era immensa, que anava del Caspi al Mar Negre i, i fins del Caucas a Jerusalem, i ara ha quedat reduïda a un territori més petit que Catalunya, en superfície, i llavors per ells la memòria de l'Ararat significa això, l'eternitat d'ells com a poble, malgrat totes les tragèdies que han viscut. Xavier, en el teu viatge de, per ruta vas visitar molts i molts monestirs. De fet, els armenis estan orgullosos d'haver estat els primers en declarar oficialment el cristianisme com la seva religió. Fins a quin punt marca aquest sentiment religiós l'hermanitat, la identitat d'Armènia? marca molt el cristianisme, perquè el 301 són el primer poble que l'adopta, llavors els monestirs són antiquíssims i estan al cor de les muntanyes, són d'una arquitectura molt maca, molt bonica, espectacular, influenciada per l'arquitectura del Caucas i pel primer cristianisme, i marca molt la identitat d'Armènia, perquè en els anys soviètics, a més a més, en els 70 anys d'Unió Soviètica, l'Església va jugar un paper de substitució semblant al de Montserrat amb Catalunya, amb la qual cosa eh, la identitat es va refugiar en aquesta Església, en els monasteris, en els monestirs, i quan vas a Xmiatzing, és el Vaticà armeni, te n'adones de la força que té i com els armenis estimen aquesta religió i for que forma part de la seva identitat. Aquest títol se suma a la llista de llibres de viatges que has escrit, eh, Xavier. Com diries que ha canviat la teva manera de viatjar al llarg de tots aquests anys? Com entens el viatge? Bé, el viatge, diguem que al principi jo l'entenia més com un parèntesi que t'obria i que t'ajudava a suportar la monotonia de la vida quotidiana i mica en mica l'he convertit en una professió però m'encanta poder-ho fer perquè viatjar i prendre notes per un llibre o per un reportatge és disfrutar-ho doblement perquè entres més a fons en el país i a més l'has convertit en la teva manera de viure i em considero molt privilegiat en aquest sentit. No? Ara el viatge continua sent tan intens com era al principi perquè m'agrada el coneixement de l'altre, conèixer altres països que trobo que m'enriqueix molt com a persona, amb la qual cosa em sento molt a gust en aquest món. Només cal fer una ullada a les prestatgeries de l'Altaire per anar trobant aquests títols. Què diries que pots oferir compartint totes aquestes experiències per donar a conèixer altres cultures? Bé, jo crec que puc oferir o puc proposar el coneixement de l'altre, tant pel lector que és a casa que vol conèixer un país però sense visitar-lo, a través de les pàgines del llibre pot imaginar com és, o també pel que hi va fer-li de guia, fer-li de companyia i ajudar-lo a profundir. Jo crec que a mi m'interessa entrar en el factor humà dels països. O sí, sigui, quan vaig fer el llibre d'Islàndia, d'entrada em va em va fascinar la, el paisatge volcànic, els, les grans glaceres, però després és el factor humà el que suma a l'hora de viatjar i va ser coneixent els islandesos que vaig poder fer el llibre a l'illa secreta i també en aquest d'Armènia. Al final és la gent la que s'imposa i la que vols explicar a l'altra gent perquè eh, conegui millor aquest país. Xavier, doncs moltíssimes gràcies per ajudar-nos a conèixer totes aquestes persones i també aquests fets, el genocidi armeni del que ara, com us dèiem, es commemora el centenari a través d'aquest llibre, La memòria de l'Ararat.